l'aparell excretor i l'excreció. L'excreció és l'eliminació de les substàncies de rebuig que es produeixen en les cèl·lules del nostre cos com a conseqüència de la respiració i metabolisme cel·lular. Els òrgans que hi participen són els ronyons, que constitueixen els principals òrgans excretors, els pulmons, les glàndules sudorípares i el fetge. Les parts de l'aparell excretor. Els ronyons, que són els òrgans principals de l'aparell excretor, filtren la urea de la sang i l'eliminen a través de l'orina. L'orina és conduïda pels urèters fins a la bufeta, on s'acumula fins al moment de la micció, en què surt a l'exterior per la uretra. Els pulmons, la pell i el fetge també fan funcions d'excreció. Els pulmons expulsen a l'exterior del cos el diòxid de carboni format durant el metabolisme cel·lular. Les glàndules sudorípares de la pell produeixen suor, que té una composició semblant a l'orina, però en concentració menor. I el fetge expulsa a través de la bilis substàncies de rebuig que procedeixen de tòxics, de medicaments o de la digestió d'alguns aliments. Anatomia dels ronyons. Els ronyons estan formats per una càpsula renal, la part més externa del ronyó, un còrtex o escorça renal, part exterior dels ronyons, la medul·la renal, part interna dels ronyons, les piràmides de Malpighi que es troben a la medul·la renal i on trobem les nefrones, la pelvis renal que recull l'orina produïda pels ronyons i l'artèria renal i la vena renal, vasos pels quals entra i surt la sang dels ronyons. El funcionament dels ronyons. Les substàncies de rebuig que s'obtenen en filtrar la sang s'eliminen dissoltes en aigua i originen l'orina. La formació de l'orina té lloc als nefrons. Cada nefró és constituït per un glomèrul, que és una espècie de capdell de capil·lars sanguinis a través dels quals circula la sang que s'ha de filtrar, una càpsula anomenada càpsula de Bowman que recobreix el glomèrul i s'encarrega de filtrar el plasma sanguini, un tub fi o túbul renal que té forma de ganxo i en el qual es reabsorbeix la major part de l'aigua i algunes sals. Aquest túbul desemboca finalment en un conducte més gros, anomenat tub o conducte col·lector, que recull l'orina fabricada per diverses nefrones. L'orina i la sang contenen les mateixes substàncies, però en proporcions molt diferents. En el glomèrul, les substàncies més petites dissoltes a la sang passen a través de les fines parets dels capil·lars i de la càpsula dels nefrons. Aquesta primera filtració circula pel túbul i algunes substàncies encara útils per a l'organisme, com ara la glucosa i un 99% de l'aigua, són reabsorbides pels capil·lars que envolten el túbul. La majoria de les sals i la urea continuen circulant pel túbul i acaben constituint l'orina. Per tant, en l'orina d'una persona sana no hi ha ni glucosa, ni proteïnes, ni lípids. I la concentració de sals i urea que conté és elevada si la comparem amb la de la sang. En conseqüència, en la formació de l'orina hi haurà 3 passos. Una filtració, on el plasma sanguini que circula pel glomèrul és filtrat a la càpsula de Bowman, una reabsorció
el retorn de substàncies aprofitables a la sang a través del túbul renal i una secreció, l'eliminació de substàncies de rebuig i formació de l'orina. L'organisme ha de mantenir una certa estabilitat en el seu medi intern. El mecanisme que permet mantenir el cos en condicions pràcticament constants s'anomena homeòstasi. L'aparell excretor té un paper central en la regulació de la quantitat d'aigua i de sals mitjançant la formació de l'orina. El volum d'aigua que s'elimina diàriament pels ronyons depèn de l'estat d'hidratació de l'organisme i aquesta regulació es du a terme mitjançant l'acció de diverses hormones.